La piscina municipal coberta de l'Hospitalet de l'Infant torna a acollir sessions de fisioteràpia aquàtica per a dones operades de càncer de mama. Es tracta del sisè any que es realitza aquesta activitat al nostre municipi. Així, des d'aquest dimarts 18 de setembre i fins al mes de juny, cada dimarts i dijous d'un quart de 12 a 12 del migdia, tindran lloc aquestes sessions. L'objectiu de les mateixes és la rehabilitació i prevenció de l'edema linfàtic o linfoedema en dones intervingudes de càncer de mama. Elles, un cop han passat el procés de quimioteràpia, radioteràpia i les diverses intervencions que han hagut de passar, normalment el que les passa és que l'extremitat superior afectada queda inflamada, queda sense força, sense mobilitat, a banda de l'extremitat també una miqueta tot el cos. Llavors el que encarem una miqueta la teràpia és a treballar, per una banda, la mobilitat d'aquesta extremitat, però no només això, sinó una miqueta tot el cos en general, la mobilitat, recuperar força, que se sentin a gust, bueno, una miqueta aquest tipus de treball muscular i de mobilitat. Actualment el grup compta amb unes 12 integrants. Per a elles, aquestes sessions tenen beneficis que van molt més enllà de l'aspecte físic. La teràpia en grup, elles mateixes diuen, les va molt bé per lo que és la recuperació del braç o de lo físic, però sobretot per lo que les va bé és per això, és per la ment. Aquí comparteixen experiències, dubtes, pors, emocions, i llavors és una teràpia grupal que va molt més enllà de la recuperació tal qual. Intentem que siguin reduïts per poder donar l'atenció una mica individualitzada dins del grup, perquè si fossin moltes tampoc podríem estar una miqueta per veure cada una d'elles amb les seves característiques i les seves capacitats. La fisioteràpia aquàtica és una de les activitats incloses dins del programa Molt per Viure de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Catalunya contra el Càncer de Tarragona, i que compta amb la col·laboració de l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Les interessades en rebre aquest servei gratuït de fisioteràpia i rehabilitació especialitzada han de posar-se en contacte amb l'Associació Espanyola contra el Càncer o amb l'àrea d'esports del municipi. L'entrada és gratuïta per a les empadronades al municipi i té un preu de 1,5 euros per a les vingudes de fora.